L'exjutge degà dels jutjats de Mollet, José María Asencio, ha presentat al Museu Abelló el que és ja el seu segon llibre. Segons l'escriptor, Entre cors i cadenes, més d'un segle a través de la música, no és una altra cosa que un concert sobre paper, el concert de la nostra història més recent. Aquesta obra literària és un recorregut per la geografia de tot el globus a través de les peces musicals més representatives de cada lloc i moment històric. Durant la presentació del llibre, el magistrat ha estat acompanyat de l'alcaldessa de Mollet, Mireia Dionisio, que ha destacat el paper d'Asencio als anys que va ser-hi a la ciutat. Dar a entender que a través de la música podemos entender mucho mejor los acontecimientos históricos que suceden y que nos rodean. Ha sido un proceso largo, sobre todo en lo que respecta a la documentación, porque para escribir un libro así, donde hablo de 50 acontecimientos históricos, me he tenido que documentar muchísimo. Me ha enseñado a comprender que la historia tal vez no sea tal y como nos la han contado siempre, sino que todo tiene muchos matices. Y claro, siempre que podemos introducir un poco de relativismo en aquello que nos han contado como una suerte de dogmas, creo que es muy importante. M'atreviria a dir que és un dels protagonistes que va aconseguir modernitzar els nostres jutjats amb la seva feina i amb la seva inquietud, i per tant és una persona que sempre formarà part de la història de Mollet. Ell ja va presentar el seu primer llibre, la seva primera novel·la aquí al Museu Abelló, i aquest any que presenta aquest segon llibre també ha volgut venir a explicar-lo a la nostra ciutat, i per tant per nosaltres és un honor.